La baixa Coutinho i torna a començar el Barça. Vinga, som-hi. A veure si el Barça agafa una mica de ritme de pilota per intentar empatar el partit de seguida i que l'Osca no s'ho cregui. Ara Messi fa un canvi d'orientació del joc des de la dreta cap a l'esquerra. La passada és bona per Alba. Alba al límit del terreny de joc, a prop del banderó de corna. Encara el defensa, continua Alba. Alba la posa per Dembélé. Dembélé a la zona de penal. Dembélé amb Coutinho. Coutinho amb Rakitic. Rakitic té a la seva dreta Messi. Messi, el retall de Messi. Entra a l'àrea Messi. Continua Messi. Xuta amb la dreta i gol. Capità, del millor de tots, del petitó Lionel Messi! Gol, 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 gol del Barça! Rep Messi a la frontal de l'àrea, amenaça, marxaré per l'esquerra i de cop i volta, nyac! El retall letal que deixa sense cintura Luisinho, entra a la zona de penal, ell és esquerrà, però si ha de xutar amb la dreta, doncs xuta amb la dreta, rematada amb el peu dret i gol! Gol del Barça, gol del Barça, gol del 10, gol del millor de tots els temps, 16 de la primera, Barça 1, Osca 1. Busquets amb Alba, Alba Dembélé. Dembélé li torna la pilota a Alba, perfecta, dona l'enrere, Alba guanya la línia de fons, la centrada, hi ha un rebot, gol en pròpia porteria. Gol! Del Barça, gol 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 del Barça. Excel·lent la combinació per la banda esquerra. Alba, Dembélé, Dembélé, Alba. De fet, Dembélé fa una mini pausa que és clau per entendre la jugada, veu el desmarcatge de Jordi Alba i posa una mica de pausa, passada en profunditat pel lateral esquerre, que guanya la línia de fons, fa la centrada i en pròpia porteria un defensa de l'Osca fa gol sense voler. És concretament Pulido, sí, un dels centrals, Pulido, qui toca la pilota amb la punta de la bota i fa el segon del Barça. 24, gairebé 25 de la primera, gol del Barça, gol de Pulido en pròpia porteria, Barça 2, Osca 1. Ara Coutinho amb Alba, Alba que té Luisito, gol! Gol! Aixeca la bandera l'assistent, hi haurà VAR, aixeca la bandera l'assistent, hi haurà VAR per possible fora de joc de Luis Suárez. S'havien d'aprofitar les bandes, ho explicava el Marc Guillén, l'equip li ha fet cas de seguida amb una altra passada en profunditat, la centrada enrere i la rematada de Luisito al primer toc, gol, ha aixecat la bandera l'assistent, consulta del VAR per a veure si hi ha fora de joc Jordi Alba. Jo crec que sí, jo crec que Jordi Alba està en fora de joc quan arrenca, després Luis Suárez no, perquè està per darrere la pilota, però jo crec que en el moment que arrenca l'autor de la centrada hi ha fora de joc. Molt just, no? És que per l'ull humà és impossible. És a dir, això és el VAR, és que és impossible, perquè és justíssim. Tiraran la línia, no? Sí, ara ho estem... Ara marcaran la línia. A mi, amb la repetició, em sembla que és fora de joc. Per molt poc, però sí. L'àrbitre diu que ha d'anar a mirar... Gol! Gol! Doncs diu que és gol. L'àrbitre diu que és gol de Luis Suárez. Ens haurem d'acostumar a aquest tipus de celebracions interruptus. Gol del Barça. S'ha acabat la mala ratxa de Luisito Suárez, el nou del Barça, que sempre hi és, que sempre treballa, que sempre lluita, que sempre hi va. Algunes vegades marcarà amb més facilitat, algunes altres li costarà més, però sempre el voldrem al nostre equip. Gol del Barça, gol de Luisito Suárez, 40 i mig a la primera part, Barça 3, Osca 1. Umtiti amb Suárez, Suárez ha aprofitat per Dembélé, entra a l'àrea Dembélé, el xuta Dembélé, gol! Gol, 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 està finet, ve Dembélé, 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 ve Dembélé. Està finet de cara a barraca, Ousmane, ve Dembélé, ve Dembélé, ve Dembélé, ve Dembélé, ve Dembélé, ve Dembélé.
Passada en profunditat excel·lent per Ousmane Dembélé, que entra a l'àrea, i jo crec que té molt clar que no pot desaprofitar aquesta assistència meravellosa de Luisito. Rematada amb l'esquerra, la pilota toca el pal i Barraca. 3,5 a la segona part, gol del Barça. Gol d'Ousmane Dembélé, Barça 4, Osca 2. La passada a Rakitic, que finalment fa la passada per Busquets amb Messi. Messi que la posa entre línies per Coutinho amb Messi, Messi al balcó. Pilota picada per un tití, la deixa passar. La rematada de Rakitic, gol! Gol! d'Ivan Rakitic! Excel·lent la jugada col·lectiva del Barça! Excel·lent la jugada atacant de l'equip d'Ernesto Valverde! Molt intel·ligent el moviment d'Umtiti, perquè Messi i Coutinho fan el teva meva. Messi la posa a l'interior de l'àrea des del balcó. Jo crec que Umtiti no té clara la seva posició, no sap si està en fora de joc o no, es queda quiet, la deixa passar, i des de la segona línia arriba Rakitic, que empala la pilota de nassos amb la dreta, la creua lluny de l'abast de Werner i marca el 5è del Barça, 7 de la segona. Barça 5, Osca 2, Ivan Rakitic. Coutinho en profunditat per Messi, Messi entra a l'àrea amb la pilota controlada, continua Messi, la rematada, gol, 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 del capità, del 10, del millor, passada en profunditat meravellosa, magnífica, perfecta, de Felipe Coutinho. La conducció rapidíssima de Lionel Messi, entra a l'àrea, aixeca el cap, i la rematada arran de gespa superant Werner. Barraca. 16 de la segona, gol del Barça, gol de Lionel Messi, Barça 6, Osca 2. Compte Messi amb Arturo Vidal, pilota a l'interior de l'àrea, se la queda Messi, Messi amb Alba, el xut, mira, gol! Del Barça, gol de Jordi Alba. Ara mateix estàvem parlant del lateral esquerre del Futbol Club Barcelona. Notícia aquesta setmana perquè Luis Enrique no l'ha convocat per raons estrictament personals, amb el Barça que continua rendint de manera impecable, professional, aportant sempre tant en defensa com en atac. Messi, que s'associa amb Arturo Vidal, rep el millor del món al balcó de l'àrea, fa una passada en profunditat, arriba des de la segona línia Alba, la rematada amb l'esquerra, el primer toc, gol, 36, gairebé 37 de la segona. Barça 7, Osca 2, Jordi Alba. Suárez a l'interior del balcó de l'àrea amb les mans a la cintura, va cap a la pilota Luisito, gol! Gol del depredador, que ha enganyat completament Werner. Això s'acaba, el Barça al final, que ha golejat l'Osca. Barça 8, Osca 2.